En aquest ben dit parlarem de dues paraules que sovint es confonen, pla i plànol. Plànol és exclusivament una representació gràfica de la superfície d'una ciutat, d'un barri, d'una construcció o, en qualsevol cas, d'una àrea no extensa. En altres paraules, és un mapa que representa com a màxim l'extensió d'una ciutat i, sobretot, espais menors, com edificis. Pla cobreix tota la resta de casos, és a dir, el concepte geomètric, com ara pla vertical, horitzontal, de coordenades o inclinat, i conceptes similars que resulten d'una extensió d'aquest, com per exemple pla d'estratificació, pla de polarització o pla de falla. I també, en sentit figurat, actua com a sinònim de nivell o àmbit. En un pla metafòric, la casa del poema remet a la pàtria. Ara repassem les repercussions del fet en el pla internacional. Finalment, pla designa la unitat cinematogràfica d'enregistrament, o sigui, la unitat que conformen les imatges cinematogràfiques enregistrades sense interrupció. Primer pla, pla americà, pla general o pla mitjà. Cal dir que pla també es pot usar amb el significat de plano, de manera que usant pla en qualsevol cas, sempre l'encertarem. Ben dit, plànol és només un mapa de superfícies menors i pla cobreix tota la resta de significats, del geomètric al cinematogràfic, passant pel figurat com a nivell o àmbit.